tarragonines, tarragonins. Visca Santa Tecla! Veus? O sigui, ho haguessin fet superbé de pregoneres, les golfes. A veure, ho teníem ja preparat perquè ens pensàvem que Ricoman trucaria i ens diria heu de fer el pregó aquest any. No ha pogut ser, no ha sigut així, però bueno. Bona nit, eh? Bona nit, benvingudes, benvinguts. Això també se'ns dona bé, un poc de presentació, sí. No ha pogut ser, no ha pogut ser. Pensem que Tarragona no està preparada pel nostre pregó. Ricoman tampoc i Ballesteros menys. Efectivament, hagués caigut algun Ballesteros d'emissió, ja per tradició, realment, hagués estat bé. Però bueno, tenim pregonera, Danae Boronat, enhorabona, Danae. Esperem que facis un bon discurs, si vols et passem alguns apuntes. Gràcies. Ho comentava en altres monòlegs, si no ho sabeu molt malament perquè no ens esteu seguint, recupereu, que ja estan aquí los guiris, ja estan aquí. Estem una mica envaïts. Vull dir, jo sento parlar més anglès i francès que català o castellà. És real, eh? És real. I aquí volia comentar una cosa que, bueno, tothom sabrà. Per què els guiris, vinguin d'on vinguin, oloren a crema solar? És a dir, jo, per exemple, també soc guiri quan me'n vaig a un altre país i jo no em fico crema solar protecció 80-24-7. És que no ho entenc. O sigui, penseu, penseu realment, perquè nosaltres tothom és guiri en algun moment. Per què els guiris que venen aquí se unten de crema solar? Pregunto. És que és brutal, és brutal. O sigui, ja estan aquí. No sé. Era una cosa que volia comentar, ja estan aquí los guiris. Jo encara segueixo fent de guia turística, efectivament. De moment no me paguen. Algun dia diré, bueno, pues, on voleu anar a sopar? Pues ja vengo jo i m'invitais, perquè si no... Bueno, amigues, amics, començàvem aquest programa, començàvem golfes, un 27 de setembre del 2021 i gairebé 8 mesos després, amigues, amics, estic emocionada, d'aquell primer monòleg on vaig dir Viñuales calienta que sales, quasi 8 mesos després, efectivament, ja ha calentat, efectivament, ja ha dit la notícia, que tothom esperàvem, que golfes confiàvem, que es presenta com a candidat de moment, alcaldable pel PSC. És a dir, que pot ser que es presenti algú més? Nadie lo sabe. Sandra Ramos Vamos, la sorpresa, Però, bueno, de moment, calienta que sales, nuestro Viñuales, És que canvio i queda igual de bé, Se presenta, ja veurem lo que passa, però des d'aquí, Viñuales, calienta que sales. Un missatge, recordatori, Importante, Viñuales, págame la campanya, que estic farta ja de treballar per el PSC gratis. Págame la campanya, Viñuales, págame. Gràcies. Volia aprofitar aquest espai, i nada. Dos coses ràpides abans d'acabar. Didac Nadal, és possible que estigui a tot? A tot? Roda de premsa de comer, roda de premsa d'aquí, d'allà, ara estic allà. Amazing la precampanya que està fent Didac Nadal, un alcalde com cal. Increïble, vaig a començar a cobrar, per los eslóganes estos, perquè no passa res. Increïble que està absolutament a tot. Espectacular. L'altra cosa, torna la Fira del Vi aquí a Tarragona. Això també és un missatge, per tots i totes aquelles que heu anat a la Fira del Vi de Falset. Sabem que les copes de vi queden molt bé estèticament a Instagram. Sabem que teniu molts amics per anar-hi. Sabem que també sabeu utilitzar molt bé el filtre aquest de brindar. Ja està. Vale. Enhorabona, molt bé. Ja està. Si no ho torneu a fer, sisplau, perquè no ens importa. O sigui, me chupa un huevo, que aneu a la Fira del Vi de Falset o de Falsud. Ja està, d'acuerdo? Vinga. Us recomano que beveu el vi i que el disfruteu. I que no estigueu moltes hores amb el vi així fent fotos, perquè si no, se calienta. Ja està. Bueno, això sí, si veieu a Didac Nadal, a la Fira del Vi, per una foto, perquè intentaré a veure si vaig a començar a comprovar a veure si realment té clones o té dobles o alguna cosa així, perquè espectacular.
Amigues i amics, arriba al final del monòleg, i al final del monòleg és nuestro contador. 119 dies. 119 dies perquè arribi la millor època de l'any a Tarragona. 119 dies perquè arribi Santa Tecla. I, jolín, és que... quin pregó haguessin fet, tu. Sí, este no és dimissió, sí, però bueno, però moltes altres coses, eh? O igual ens traiem les tetes, com Rigoberta. És que quin pregó, us heu perdut, Tarragona, quin pregó.